L'Olímpic La Garriga de Toni Cruz ha tornat a la feina aquesta setmana després de les vacances d'estiu per començar la preparació de la propera temporada 2023-2024, que jugarà al grup usonenc, el grup 4 de la tercera catalana. Després d'una gran temporada on l'equip es va moure pràcticament fins al final a la part alta de la taula, els de Toni Cruz engeguen motors amb l'objectiu inicial de posar-se físicament a to després de l'aturada d'estiu. Els jugadors venen amb un treball previ no presencial que inicien la setmana del 14 d'agost, més que res per tornar una mica a recuperar l'activitat física després d'una aturada llarga, i aquesta setmana, la setmana del 21, hem iniciat entrenaments presencials amb 3 dies i sobretot de càrrega en el moment de temporada que estem, i el dissabte el primer partit amistós a Sant Joan de les Abadesses. Dilluns l'equip va començar a treballar amb l'objectiu de carregar piles de cara al seu primer amistós, que jugaran dissabte amb el Sant Joan de les Abadesses. Una primera setmana més dura de l'habitual, i és que a banda del treball físic típic de l'inici de curs, se li ha de sumar les altíssimes temperatures d'aquesta onada de calor. Un hàndicap que l'equip intenta portar de la millor manera. La veritat és que ens està costant molt a tothom, crec, perquè l'altre dia van començar algun equip de la base a les 5:30 de la tarda i van haver de suspendre l'entrenament perquè costa bastant. A les 8:30 del vespre és una altra situació i la veritat és que intentem adaptar-nos de la millor manera possible, però són moments de la temporada que hem de patir i que segurament ens hem d'apretar les dents per poder passar aquest mes fins a arribar a l'inici de competició. La temporada passada els de Toni Cruz van realitzar una temporada de somni, competint sempre pel liderat del grup 5 de tercera catalana i quedant-se a les portes de l'ascens en el tram final. Els garriguencs acabarien a la segona posició de la taula a només 4 punts dels campions, el Sant Feliu de Codines. Aquesta nova campanya l'afronten amb ambició però prudència i amb l'objectiu de donar un pas endavant i consolidar-se a la part mitja alta de la taula. La veritat és que espero que ens posem comptador a zero, perquè tota la temporada passada ja no serveix per res, i si el pitjor que pots fer en aquestes situacions és intentar viure de bons resultats que vas tenir a l'any anterior. Llavors ens hem de posar les piles, les 5 primeres jornades són infernals, intentarem fer aquest pas endavant, ja no a nivell de quedar de classificació, sinó de fer una mica aquest pas endavant, intentar estar a la part meitat alta, i jo crec que el que ens va faltar l'any passat, arribar a aquestes últimes 7-8 jornades amb aspiració de poder intentar alguna cosa, encara que tot i que és molt complicat. Aquest any jo crec que és l'any més dur dins del grup d'Osona, perquè hi ha 3 equips de segona catalana que han baixat i crec que serà molt complicat, però la intenció és aquesta, fer part mitja alta de la taula, i sempre amb aquella sort que podem tenir, doncs aviam si som capaços d'alguna cosa més. Per aconseguir l'objectiu, l'equip s'ha reforçat amb 3 incorporacions destinades a pal·liar la falta de gol que va patir l'equip la passada temporada. D'una banda, enguany han pujat 2 jugadors del segon equip, el golejador Arnau Aspa i el lateral esquerre en projecció ofensiva, Chelo, a banda de la incorporació del també golejador Ivan Dionisio, que ve del Vigas, que és un jugador d'àrea, és un jugador de gol, és un jugador que jo crec que en aquest sentit ens donarà molta pressió alta, i a la vegada aquest reforç, aquesta mancança de l'any passat que ens va faltar, que sobretot a nivell de gols ens vam quedar una mica per sota de la mitjana, i esperem que ens puguin ajudar una mica, ja que arribem a àrea, a fer finalitzacions. La pilota ja roda pel primer equip de l'Olímpic La Garriga, que debutarà a la Lliga el proper 16 de setembre al camp del GURB. Els garriguencs volen carregar bé les piles per afrontar un tram inicial de Lliga de màxima dificultat amb els partits amb GURB, Moià o Taradell.